Diumenge 21 d'agost, vespres. Sigueu nosaltres el nostre Senyor, veniu a ajudar-nos. Gloria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, pels segles dels segles. Amén. Aleluia. Himne. Creador esplèndid de la llum, que fa brollar la llum dels jorns i que amb els raigs de llums novells vara guarnir el començ del món. Vos, que al matí i al vespre junts el món de dia heu imposat, la negra fosca ens ve damunt, oïu els precs que us fem plorant. Que el cor pels crims afeixugats no perdi el do de viure en pau i que obligat dels béns eterns no es lligui amb llaços de pecat. Que pugi al cel amb goig, trucar que guanyi el premi sempitern. Que tot perill lliure siguem, de tot pecat quedem guarits. De nos Pare pietós, i vos el Fill, el Pare igual, que amb l'Esperit Sant defensor regneu per segles sense fi. Amén. Salmoide. Antífona primera. El Senyor entendrà llum des de Sió el poder del seu sceptre i regnarà per sempre més. Aleluia. Salm 109. Oracle del Senyor al meu Senyor, seu a la meva dreta i espera que faci dels enemics l'escambell dels teus peus. Que el Senyor estigui lluny des de Sió, el poder del teu sceptre impera enmig dels enemics. Ja eres príncep el dia que vas néixer, tens la glòria sagrada des del si de la mare. Abans de l'aurora jo t'he engendrat. El Senyor no es desdiu del que jurà. Ets sacerdot per sempre, segons l'ordre de Melquisedec. El Senyor és al teu costat i abat els reis el dia que s'indigna. Judica els pobles i els fa presoners, abat governats arreu de la terra. Pel camí beurà del torrent, així redreçarà el cap. Gloria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant, com era al principi i ara i sempre, pels segles dels segles. Amén. Antífona primera. El Senyor estendrà lluny des de Sió el poder del seu sceptre i regnarà per sempre més. Aleluia. Antífona segona. Davant el Senyor s'estremi la terra. Aleluia. Quan els fills d'Israel sortiren d'Egipte, quan se n'anaren del poble estranger, la terra de Judà fou el seu santuari, el país d'Israel la seva possessió. El mar, en veure'ls, va fugir i el Jordà se'n tornà riu amunt. Les muntanyes saltaren com anyells, enjugassades com petits de la ramadà. Que tenies mar que vas fugir, i tu Jordà per tornar riu amunt, perquè saltava muntanyes com anells, enjogassades com petits de la ramadà. És davant del Senyor que s'estremí la terra davant del Déu de Jacob, que converteix les roques en estanys, la perdrà dura en dolç aigua viva. Gloria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, pels segles dels segles. Amén. Antífona segona. Davant el Senyor s'estremi la terra. Aleluia. Antífona tercera. El Senyor, el Déu de l'univers, és Rei. Aleluia. Càntic. Aleluia. És l'hora de la salvació, de la glòria i del poder del nostre Déu. Les seves sentències són justes, no van mai errades. Aleluia, jo el nostre Déu, tots els seus servents, i els que creieu en ells, petits i grans. Aleluia. Aleluia, el Senyor, el Déu de l'univers, és Rei. Alegrem-nos-en i celebrem-ho, cantem la seva glòria. Aleluia. Aleluia, arriba l'hora de les noces de l'anell, i la seva esposa ja està engalanada. Aleluia. Gloria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant,
com era al principi, ara i sempre, pels segles dels segles. Amén. Antífona tercera. El Senyor, el Déu de l'univers, és Rei. Aleluia. Lectura breu. Beneït sigui Déu, Pare nostre, Senyor Jesucrist, Pare entranyable, Déu que no deixa mai de consolar-nos. Ell ens conforta enmig de totes les adversitats, perquè nosaltres mateixos, que hem estat confortats així per Déu, també sapiguem confortar els qui passen alguna pena. Sou beneït, Senyor, al firmament del cel. Sou beneït, Senyor, al firmament del cel. Glòria i lloança per sempre a vos, al firmament del cel. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant. Sou beneït, Senyor, al firmament del cel. Càntic de Maria. Ara són darrers els qui llavors seran primers, i són primers els qui llavors seran darrers, diu el Senyor. La meva ànima magnifica el Senyor, el meu esperit celebra Déu que em salva, perquè ha mirat la petitesa de la seva serventa. Des d'ara totes les generacions em diran benaurada, perquè el Totpoderós obra en mi meravelles. El seu nom és sant, i l'amor que té als qui creuen en ell s'estén de generació en generació. Les obres del seu braç són potents, dispersa els homes de cor altiu, derroca els poderosos del soli i ensaxa els humils, omple de bé els pobres i els rics se'n tornen sense res. Ha protegit Israel, seu servent, com ho havia promès als nostres pares. S'ha recordat del seu amor a Abraham i a la seva descendència per sempre. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, pels segles dels segles. Amén. Ara són darrers els que llavors seran primers, i són primers els que llavors seran darrers, diu el Senyor. Pregàries. Adorem Crist el Senyor. Ell és el nostre cap i nosaltres els seus membres. Aclamem-lo plens de joia, tot dient que vingui a nosaltres el vostre regne. Salvador nostre, que la vostra Església sigui el senyal sempre més viu de la unitat dels homes i el sagrament sempre més eficaç de la salvació de tots els pobles. Que vingui a nosaltres el vostre regne. Assistiu sempre al col·legi episcopal en comunió amb el Papa. Atorgueu-los els dons de la unitat, de la caritat i de la pau. Que vingui a nosaltres el vostre regne. Que els cristians s'uneixin més íntimament a vos, que en sou el cap, i que siguin testimonis vius del vostre regne. Que vingui a nosaltres el vostre regne. Concediu al món, Senyor, la vostra pau, perquè floreixin arreu el benestar i la seguretat. Que vingui a nosaltres el vostre regne. Aquí es poden afegir altres intencions personals. Ressusciteu els difunts a la vida de la glòria al darrer dia i associeu-nos a la vida de benaurança. Continuem la nostra pregària demanant la vinguda del regne de Déu. Pare nostre que esteu en el cel, sigui santificat el vostre nom. Vingui a nosaltres el vostre regne. Faci la vostra voluntat així en la terra com es fa en el cel. El nostre pa de cada dia doneu-nos, Senyor, el dia d'avui. I perdoneu les nostres culpes, així com nosaltres perdonem els nostres autors. I no permeteu que nosaltres caiguem en la tentació, ans de lliurem-nos de qualsevol mal. Amén. O Déu, uniu els cors dels fidels en un mateix anhel. Concediu al vostre poble que estimi allò que amaneu i desitgi allò que prometeu, perquè enmig de les coses inestables d'aquest món
Posem el cor allí on es troba l'alegria veritable. Per nostre Senyor Jesucrist, el vostre Fill, que amb vos viu i regna, en l'unitat de l'Església Sant, Déu pels segles dels segles. Amén. Que el Senyor ens beneixi i ens guardi de tot mal i ens dugui a la vida eterna. Amén. Sisplau, subscriu-te al canal i dona like a aquest vídeo.